Pues jo crec que és una emoció molt gran perquè s'ha anat acumulant 2 anys i a més 2 anys en el que la situació general no ha estat molt bé i no sabíem molt bé com anava a reaccionar la gent. Ara ho estic visquent i ja m'estic projectant i sé que va ser amb molta il·lusió i amb molta emoció. Pues jo penso que pot ser una Setmana Santa especial perquè la Setmana Santa i les persones que solen vindre són fidels i jo crec que estan també esperant eixir a la plaça o al carrer de Sagra o on siga. Per tant, jo crec que va haver com si no hagués passat res. Pues ja teníem ganes, jo crec que les dues, i que feia temps que teníem tot planificat i ja tocava. Amb molta il·lusió perquè des de fa 2 anys ha passat molt de temps i les ganes encara estan. Estem nervioses les dues perquè ja vinga, queda poquet i a disfrutar-lo molt. Jo és que sí que soc cristiana i practicant, o sigui que jo sí que he celebrat la Setmana Santa, he anat a missa, he viscut el que s'ha de viure en la Setmana Santa, independentment de la tradició que tenim ací a Torrent, i han sigut Setmanes Santes diferents, ni millor ni pitjor, perquè s'ha viscut tot d'una forma diferent, però sí que en casa l'hem viscut molt i hem estat també molt a prop de l'hermandat, sobretot l'any passat i l'anterior. Celebrar-ho, doncs mira, jo els 2 anys passats, o això, ficava la Setmana Santa com si fos el Belém. Era un testimoni de que estàvem en Setmana Santa. Pensaven que faltava més i ara ja està així. A l'espera de que ja siga Setmana Santa i aquestes 2 setmanes, com queda ja tan poquito, estem més nervioses, més alterades perquè vinga ja. Des de xicoteta, i abans que jo naixera, en la meva família, sobretot per part materna, s'ha viscut molt la Setmana Santa en el meu abuelo i que ha sigut una persona molt important ací a la Setmana Santa de Torrent. Jo en un any ja fou patge de la reina que era Matia, o sigui que ha sigut una festa i una tradició que s'ha viscut des de sempre en ma casa. La meva família és mon pare, que li diuen José Palop Gasull, i he sigut el fundador d'una hermandat. Jo he sigut, des de bebè, des de xicotet, tinc fotografies i tinc 76 anys i no he fallat només que aquests 2 anys i l'any anterior que me n'ania a Sevilla, que tenia ganes de veure Sevilla. La meva família, els meus iaios, tota la família són de la germandat. La meva família, el meu pare està en la junta de la meva germandat, el meu iaio, el meu tio, la família de part de ma mare és quasi tota de Santo Sepulcro i ma mare, el meu germà i mon pare són de la Flagelació. Jo crec que la meva germandat se defineix amb el silenci, en l'actitud d'oració, de recolliment, i en l'austeritat, perquè les nostres processons, el que ho hagi vist ho sap, no són en un clima de molt d'oració, d'estar a lo que tenim que estar, i en una actitud de penitència. Jo, en esta hermandat, que és la del prendiment, soc hermano des del primer dia que se feien. Això fa 25 anys perquè s'ha fet, perquè se va commemorar aquests dies els 25 anys. Estigui involucrat sempre. I jo soc del sepulcre, en aquest cas, en tota la vida, que és el de la família, però soc hermano d'ell. I soc hermano de totes les hermandats, perquè a mi quan m'han preguntat, José María, apunta't a la que vulguis. Jo vull que sigues tu esta, però no esta ni l'altra. Tria tu. Ha sigut un regal perquè en tot el de la pandèmia jo no sabia realment què anava a passar en mi. Se m'està donant una oportunitat que jo vaig agrair la resta de la meva vida. I ara és això, molta emoció, molta il·lusió. És veritat que jo no m'acabo de creure que això ja estigui ahí, perquè després de tant de temps esperant i
que s'apropa però no arriba mai, pues estic molt il·lusionada però expectant a veure què passa. La missa per de nit, que se fa la celebració de la mort de Nostre Senyor, i exteriorment pues, totes les hermandats són per mi igual i totes les hermandats són boniques. El dia de l'encontre perquè és el dia més feliç, perquè és el que més festa té. A mi m'agraden dos dies, el divendres sant i el diumenge de resurrecció. El divendres sant pues, perquè és una professió molt bonica, aunque se va acabar molt tard, però és molt bonica. I el diumenge de resurrecció perquè és la festa més important de tota la setmana. Ja les coneixia a les dues, a una més que a l'altra perquè és cosina meua, a Inés, a Teresa també la coneixia de vista. Les conec més o menys de tota la vida, jo les he vist pues, a Inés, per exemple, quan era més xicoteta, quan era un bebè, i això, i estic molt contenta de que siguin elles dos perquè en les dues famílies també hem tingut la meva família molta relació i també és un regal que estiguen elles. Pues jo és molt bé sempre perquè és la meva cosina i la coneix des de sempre i molt bé. Pues no sé, molt bé, és molt maja i és bona reina. És un reinvent de lo que s'ha vist i que hem mirat molt als orígens de la tradició Anna Germana de Foix, que segons diu la tradició és la que va establir aquesta tradició. I per això és molt una vista al passat i als orígens de la festa. S'exposarà el tratge en l'antic mercat ací a Torrent, al costat de la torre, el dia 13 d'abril, que serà el dimecres sant, i per la vesprada ja se quedarà ahí expuesto per a la resta dels dies fins al dia gran. El que tenim a Torrent és un tresor i és una joia, i més en un poble tan viu i que acollís tant la tradició i que la reivindica. I a més és una festa on tot el món té cabuda, on hi ha espai per a tots, molt diversa, i jo crec que enguany, després de tot el que ha passat, és un moment per a reivindicar el que tenim a Torrent i per a mostrar un poc la festa tan bonica que tenim ací. La Setmana Santa, jo com la felicite, doncs miren la resurrecció. Jo el dia que canten l'Aleluia, Aleluia, Aleluia, jo estic emocionat, anem a dir així. Jo plore. És una cosa, com la meva neta diu, d'una fe cristiana, perquè ens l'ha ensenyat en ma casa, ma mare, mon pare i m'abuelo, en aquesta casa. Que vingueu perquè després de 2 anys ja l'espera que se va viure més fort tot. I pues, amb més il·lusió, perquè després de tant de temps pues, hi ha professors i te vistes i tot. I n'hi ha totes les professors.